Què tal? Una coseta, a tu t'agrada escriure, veritat? És que m'han passat una història que crec que te va encantar. Es diu Mirades. Mirades és un concurs rotllo creatiu, ¿val? En el que donen una fotografia i en aquesta foto n'hi ha una persona amb una mirada així ampla que no saps molt bé què li passa. Com està, amb qui estarà, què li passarà... Bé, a partir d'ahí és cosa teua, perquè eres tu qui sap escriure, no? Per cert, no tens més de 25 anys, veritat? Pensa-ho perquè només són 140 paraules. I això ho tens fet en un momentet. Només tens que seguir el compte d'Instagram de @ara.nosaltres i no t'oblides, per favor, d'utilitzar el hashtag #aramirades indicant el número de fotografia que has triat. Moltíssima sort!